De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi. Si la gent està pensant ara, ho puc provar això a casa meva? Necessitaria haver fet tot el prototip, oi? Home, per fer-ho amb un cotxe, sí. L'element més important és la pila de combustible, que és un... A Barcelona diguem que costa trobar-ne una. Sí? En aquest cas s'ha comprat a Xina, és un element que és el que s'ha d'evolucionar encara, és el més... És a Espanya que fan piles de combustible, el que passa és que no d'aquestes característiques. Que no s'ajustaven al que vosaltres necessitàveu per... Sí, exactament. Ara has tornat a obrir el dipòsit que... Hem introduït la sosa càustica, en aquest cas són 6 grams. Que tot això ja ho duieu calculat i ben preparat. Sempre tanques el dipòsit? És que és una Sempre ja té un dispositiu, una molla de seguretat que fa que quedi tancat. I ara què ens falta? Perquè tenim les llaunes. Un s'ha de veure unes 15 llaunes, si és d'un refresc sense alcohol millor, no? Si no en comptes d'un cotxe... Després ens quedem sense prototip. Sí, si no després en comptes d'un cotxe tens 4, no? Tampoc és plan. Llavors ara fiquem 15 anelles a dintre del dipòsit. Aquest mateix dipòsit. Sí, espera que les conto. Després aquest alumini el que farà és que reaccionarà amb l'aigua. Realment l'alumini amb l'aigua ja reacciona per si sol, l'únic que necessita és un catalitzador i ja forma hidrogen. Llavors aquest hidrogen l'únic és que arrossega partícules d'hidròxid. Sí, l'únic problema que hi ha avui en dia és el preu que tenen les piles de combustible. És a dir, les piles de combustible de moment porten platí al seu interior i per tant són una mica cares encara. El que passa és que s'està investigant i ara ja últimament ja han tret una membrana que ja no utilitza platí i això semblarà que serà la revolució perquè el seu preu disminuirà 5 vegades més, no? A la que disminueixi una mica més ja serà, diguéssim, molt més assequible i... Fa una mica soroll de ventilador, però poqueta cosa més. No fa massa soroll. Sí, de fet, hi ha molts submarins que funcionen amb piles de combustible precisament perquè són molt silenciosos. És l'avantatge que té respecte a altre sistema de combustió, no? Anem a jugar? Hi ha molt públic que ha vingut a veure. Sí, és que avui han entrat 2, 4, 6, 8 i els de l'altra banda del vidre havíem de dir que l'Anna durant la publicitat ha aprofitat per entrar... Mira! Està per sota del piano. Està per sota del piano. Sí que és silenciós, Molt silenciós. L'està portant a cegues. Et pots moure si vols. Aquí, clar, va realment a poc a poc. Molt lent, molt lent. Però això pot arribar a 30 km/h. Sí, aquí el cotxe va molt lent perquè si li fiquem massa marxa s'estrellaria contra alguna paret. Sí, hi ha moltes coses contra les que xocar dins de l'estudi, però... Mira com corre! I tu, ara clar, com estàs amb el comandament una mica complicat, però has pensat en possibles carcasses per a aquest DeLorean? Ja te l'imagines? Bueno, diguem, podem fer la carcassa que faci falta. No us agrada així? No, a mi A mi em fa gràcia perquè és la pregunta que fa més gent i la carnisseria... Bueno, aquest tema és un tema que... És el que menys m'importa. Amb el que he aconseguit. El que passa és que es veu un així despullat, es veu molt innovador, no? Perquè deu ser un tubo, no? Blau. I et desperta la curiositat, a més, tots aquests tubs, el líquid, les bombolles, com va rodant, i penses, i aquí estan les anelles. Aquestes anelles deixarem de tenir aquesta forma després d'aquests 40 minuts d'autonomia. Quedarem en forma de qual, ja directament. El que passa és que ja ho fem de tal manera que el residu que queda és líquid, amb el qual és molt fàcil de treure del dipòsit. És a dir, això era un altre dels requisits, perquè utilitzant menys sosa podríem aconseguir que fos sòlid el residu i que es consumiria menys sosa, però no ens interessa. Per tant, que sigui líquid. Heu fet una mica, diríem, de professor aquell típic de les pel·lícules, amb tubs, bata blanca, professor bacteri i combinacions fins que heu aconseguit el pur líquid que us interessava. Home, realment, i a part que he fet de professor bacterio, també no és el primer projecte a final de carrera que es fa amb això, és a dir, hem tingut que fer una sèrie de proves per veure quin era el caudal d'hidrogen produït, és a dir, que realment aquí al darrere hi ha 2 anys de feina. De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi.